Bona tarda, som el grup cooperatiu dels millors estudiants. Està format per l'Hugo, el Joel, l'Ester i l'Ada. I farem la separació magnètica. Ara introduirem unes llànties i una mica de ferro. Ara reaccionem bé i a continuació l'imant agafarà tot el ferro de la barreja. I per què agafa el ferro i no les llenties? Per què absorbeix? Per què ho imanta? Imanta perquè... Quins són els materials? Tenim ferro i llambries. i amb aquesta tècnica que ens evidencia que només imantem que el material de... Ferro. Perfecte, doncs ja ho heu explicat. Molt bé. Adéu. Adéu.